Avui aquí al port de Pollença és dia de fer balanç de les destrosses provocades pel temporal. Tècnics especialitzats en embarcacions estan analitzant la dotzena que han quedat varades a la costa per veure si les poden retornar a la mà. Aquesta grua de grans dimensions feia feina per treure de l'aigua aquest veler que ha quedat atrapat darrere d'un catamarà. La majoria d'embarcacions són de propietaris estrangers que les deixen amarrades durant tot l'hivern. Molt malament perquè és una cosa que fas amb il·lusió, que te compres amb il·lusió, que se va comprar el meu fill, i clar, i després veure que ho tens arreglat i que la mà ho treu. A l'hivern es calcula que hi ha un centenar d'embarcacions fondejades fora del port esportiu, una xifra que pot arribar a més de 350 a l'estiu. Si el barco està ben assegurat, s'ha de fer càrrec que és seguro. Moltes vegades el seguro no cobreix i són els propietaris que s'han de fer càrrec de la feina de treure el barco. A part de les afectacions a les embarcacions, l'Ajuntament també avalua els danys del temporal en el passeig marítim. Crec que l'estructura del passeig s'ha vist bastant consentida, sobretot la zona entre la base militar i el club nàutic. Els efectes del temporal han causat una gran expectació. No ho havíem vist mai, eh? És el primer pic que veiem un desastre d'aquestes dimensions. Les platges de la badia de Pollença presentaven avui matí aquest aspecte desolador, amb gran quantitat de posidònia acumulada per la força de l'aigua.